La cuina d'Espai 6, amb Òscar Tubert. Hola, benvinguts a la cuina d'Espai 6. Ara que ve el bon temps, us ensenyarem a fer unes receptes fresques i delicioses per qualsevol època de l'any. Començarem per una macedònia de fruits macerats amb vainilla i alfàbrega. Fantàstics, ja veureu. La part més important d'aquesta recepta és la maceració. Començarem amb les vaines de vainilla partides per la meitat, que els posarem en un casso, juntament amb l'aigua. Ara afegim el sucre. Remenem. Quan arrenqui el bull, el traurem del foc. Posarem la llimona i el suc de taronja. Barrejarem bé i afegim el plàtan i al mateix temps l'alfàbrega. Remenem bé fins que quedi una mescla densa. Un cop tinguem el líquid de maceració fred, agafarem i traurem la llimona i les vaines de vainilla. I si us ha agradat, feu-lo.